La Carme busca feina de caixera. És el que feia abans de quedar-se a l'atur. Ara s'apropa al puntic de Llinars del Vallès a buscar feina a través d'internet. Sap que és difícil, però no perd ni l'esperança ni el somriure. És una porta ampla que se'ns obre per poder aprendre, per poder traduir, per poder buscar. El problema és que hi ha molta gent i costa una mica. Però bueno, ho intentarem. Esperar tot el moment amb el telèfon a punt sempre, esperar que surti alguna cosa i, bueno, per això venim, per poder trobar. La Carme és una de les cares dels 638.000 aturats registrats a Catalunya. Més de 5 milions a l'estat espanyol, però n'hi ha moltes més, petites històries que s'han acabat creuant en aquest punt on cada dia troben una oportunitat de sortir de la seva situació d'aturats. Bueno, estoy aquí para ver si puedo aumentar mis conocimientos de informática, que son escasos, y estoy intentando buscar trabajo de conductor o carretillero, o principalmente de lo que salga. Hombre, he encontrado algunas, pasa que hay muchas que te descarta, otros te dicen para hacer cursos y... El mòbil sempre al costat, sempre a veure si surt una oferta, bueno, a veure si truquen, a vegades quan truca... Pues a veure si serà alguna oferta, però de moment pues no. Y bueno, pues ahí estamos, haciendo todo lo posible para ver si sale alguna oferta de trabajo. Llevo un mes o mes y medio mandando currículos, pero ahí estoy, a ver si hay un golpe de suerte. Ah, siento una página web de estas electrónicas para el currículo, para mandar a empresas, estamos aprendiendo ahora. I a veure si tenim suerte de contra feina, mandándolo. El Puntic de Llinars ofereix tallers de recerca de feina adreçats a joves, on se'ls ajuda a descobrir el seu futur professional. Per als que no estan habituats a fer servir les TIC, també ofereixen un recorregut formatiu en diverses fases i centrant-se en la recerca per internet. Totes aquestes persones mateixes han passat per dos tallers previs que han començat per obrir un compte de correu electrònic. Se'ls ha ensenyat com gestionar la seva bústia de correu electrònic i després han fet un taller també de com elaborar el currículum i la carta de presentació. I ara que tenim totes aquestes eines, hem passat a la part de donar-se d'alta a les pàgines web de recerca de feina. Amb la crisi econòmica, el perfil d'alumne s'ha diversificat. Ja no hi ha distinció entre joves i adults, ni entre homes ni dones. Bueno, el primer inconvenient és ara mateix la crisi que estem passant, vale? En tota la gent, o sigui, anem molt saturats en un club de feina, veuràs que tranquil·lament aquí ve molta gent. Vale? Tenim dificultats en el sentit que tenim joves que estan buscant la seva primera feina, que han acabat potser els seus estudis universitaris, han fet màsters i no troben la seva primera feina, i gent de sectors que tota la vida han treballat potser com a sector de construcció, a sector tèxtil, que està aturat, tot això està tancat i, clar, s'ha de fer una orientació, un canvi de perfil i de formació per trobar feina. I això és complicat, i sobretot en certes edats. Ara, als treballadors de la construcció o la indústria se'ls han sumat infermeres o arquitectes. El punt no els ofereix només la formació, sinó l'acompanyament i la motivació en un procés que quasi sempre s'allarga més del que voldrien. Clar, és complicat. És complicat perquè hi ha gent que està en recerca de feina durant molt de temps i és complicat perquè porten temps sense trobar feina, apuntant-se a ofertes i és allò de dir, bueno, no tinc potser ni la trucada. El que intentem motivar és que, bueno, que s'ha de millorar en el sentit de ser un currículum competent, no? O sigui, que tingui formació, a veure una miqueta quins perfils, o sigui, conèixer una mica, no?, les sortides professionals i dir, bueno, pues, en què és el que jo em falta, que la gent que està competint amb mi, què és el valor afegit que jo puc donar, no? Que és en formació, perquè és el que em falta en formació, que és en experiència, que haig de fer pràctiques, que haig de fer algun curs,
o sigui, preguntar-se, no? Primer fer una miqueta de reflexió, a dir quin currículum tinc i en quin perfil estic buscant jo feina, perquè tampoc és qüestió d'anar a apuntar-se a totes les ofertes de feina i apuntar-se, demanen requisits obligatoris, això, i és apuntar-me a totes. No, és apuntar-se a les ofertes de feina amb els teus perfils i donar el teu valor afegit. Es tracta d'una carrera de fons que en el futur sumarà dues etapes més, com encarar una entrevista de feina o com fer test psicotècnics.